Apostem per la municipalització dels serveis públics. Pobles, viles i ciutats som la forja de la República Catalana. Des de l'Empordà apostem per municipis que valorin i defensin la seva terra, perquè les viles també són els seus paisatges. A Canet, al Maresme i a tot arreu, municipis feministes. A Malgrat i a tots els pobles, combatem el feixisme al carrer i a les institucions. Reivindiquem la perspectiva LGBTI als formularis sanitaris. Des de Badalona construïm la República dels Drets Socials. A l'Empordà i als Països Catalans, feines segures pel col·lectiu LGBTI. Des de Girona apostem per municipis que fomentin l'habitatge social i cooperatiu. Contra l'especulació a Cerdanyola i al Vallès, gestió popular. A les Terres de l'Ebre defensem la terra i qui la treballa. El 26 de maig, el jovent votem Unitat Popular.